Aquesta no és l'única mesura anticrisi, n'hi ha una altra que toca i molt els interessos del govern de les Illes Balears. Es tracta de l'anunci de donar entrada al capital privat en la gestió dels aeroports, començant pels de Madrid i Barcelona. A Sant Joan li tocaria després. I la reacció del president del govern de les Illes, Francesc Antic, al respecte es pot definir de decepció. No ha agradat gens la idea de que pugui ser una sola empresa la que gestioni l'aeroport, ja que el govern aspirava a una quota de la gestió de Sant Joan. Ha recordat la importància estratègica de la infraestructura tant per la mobilitat dels ciutadans com pel sector econòmic més important de les Illes. Sense haver analitzat els detalls de la proposta i davant la manera de com s'ha fet l'anunci, Antic ha declarat estar-ne preocupat. Esperarem a saber aquestes condicions més concretes per donar una opinió, diríem, més definitiva, no? Però sí que, en principi, pel que veig, s'allunya respecte del que s'havia xerrat a un moment donat, no? I això me preocupa.